sabia molt, sí. Jo hi jugava, no en sabia però hi jugava. Bueno, jo era molt nerviós i fotia dintre, saps? Oh, doncs va. Sí? A mi la defensa no vols fer jugar. Ah, em volgués. Em falta un. Va. Hòstia, tu, no, me'l fotràs tots. El primer. Tu, però jo no havia jugat mai amb dos defenses. Els del meu gent s'havien entrat. Molt bé, l'honor salvat. Teves una tàctica Cruyff. Hòstia, no l'has fet de casualitat. Ole! No, no! Això és passet, així, concreta. Collons, que costa jugar aquí. Ah, oh! Ep! Real! Vinga, ai! Oh! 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 Ara els pararàs tots? Bam!